A la Edat Mitja, allà a l'any 1200, va existir un hospital al peu dels puertos de Benàs que perteneceba a la orden dels hospitaleros de Sant Joan de Jerusalén i que serviva a facilitar el paso entre Aragón i França. Estos hospitals a peu de puerto yeren como uns refugios a on els caminantes se hospedaven i els atendeven de lo duro que estava el cruzar els puertos de muntanya. Tallat al siglo XVI, la casa va passar a estar propietat del llugar de Benàs. Nos trobem ara a l'any 1855, al meitat del siglo XIX, i Mariano, hospitalero, va ir al llugat a sentir una altra vegada les condicions d'arriendo de l'hospital. Tiene prou interès en tornar-lo a arrendar, perquè el va apanyar fa poco i le faria molt goi seguir. A la piazza, entre la gent, l'alguacil en comença a llegir les condicions de l'arriendo. Mariano ja les coneix prou. No puede deixar estar a l'hospital a no estar que fague mal temps. Ha de sacar el fiemo dels corrals. El preu del minxar que vengue el posarà a la casa de la vila, lo mismo que lo que ha de cobrar per cruzar les caballeries i el bestiar. Ha d'enterrar els que muerguen al camino. Tien reapanyaus els camins. Mirarà que els forasters no se queden més de 3 nits, a no estar que se posen malos o que fague mal temps. Però Mariano ja està acostumbrat a tot això. Fa molt temps que està i coneix bé la faena. Al final, fa la suya oferta. A l'alcalde le fa goi, com confie prou en ell, diu que sí dan la cabeza. L'hospital seguirà 3 anys més al suyo cuidado. La faena d'hospitalero hi era dura, sobretot a l'hivern. Alguna vegada tenien que deixar estar a la casa hasta que arribava la primavera. Quan se n'anava la neu, als puertos arribava molta més gent. Conten que en èpoques de neu, en estar més seguro, se tenien que juntar por lo menos 24 persones en ta cruzar tant a la una man com a l'altra. A casa de l'hospitalero s'han alojado i han estado atendents carabiners i contrabandistes, trachiners i soldaus, caçadors i pastors, tratantes i pelegrins. Encara que són molts els puertos entre França i Espanya, el més empiegat des del siglo XVII i el portillón de Benàs, ara més apanyau i seguro, deixant la maladeta a l'esquena i dan els pics de la mina i del salvaguardia com a testigos. I quan arriba el buen temps, amanece per la puerta amb Monsieur Maurice Gourdon, que no pare de rodar per estos llugars que tanto hoy le fa retratar. Sentats davant del foc, el senyor Gourdon le conta a Mariano que tant l'hospital de Benàs com el francès de Luchon van estar fundats per la Orden dels Hospitaleros de Sant Joan, Orden de Malta. Esta orden era una orden militar que s'encargava d'ajudar i donar cobijo als pelegrins i viatgers a Terra Santa. Quan se van estendre per tota Europa, al siglo XII, van fundar estos hospitals en ajudar als viatgers que cruzaven els puertos tan peligrosament. Dan el senyor Gourdon arriben també guies de banyeres de Luchon. Arriben de l'Altro Valle, de la man francesa, i porten per estos puertos a forasters, banyistes i paisanos.
Va estar uno d'estos guíes que a su diario nos va a mostrar el espíritu del montañismo. I justo a finals del siglo XIX, quan les ganes per pujar les muntanyes boche a homes i dones a estos puestos del Pirineo. Són els primers pirineistes, i d'en ells naix una nova manera d'entendre les muntanyes. Després de la guerra, l'Hospital de Benàs va quedar abandonat i marcava la ruïna del tot. Però el treball d'un grup de gent amb molta il·lusió ha fet que ara sigui un puesto hospedero que hi és digno hereu dels suyos antecesors. Els hospitaleros han anat passant els uns detrás dels altres, però entre les parets de pedra de l'hospital seguim contant viejes històries de peregrins, contrabandistes, pastors i muntanyers. I al mismo puesto on ha estat fa centenars d'anys trobaran l'Hospital de Benàs.